Dos joves igualadins han aconseguit que l'expressió jugar a la puta i a la Ramoneta sigui més literal que mai, ja que han creat un joc de cartes que es basa en el panorama polític actual del nostre país. La idea de Marc Miquel i Ricard Montaner, aficionats als jocs de taula, va sorgir en un sopar. Després d'elaborar-la i repensar-la, van decidir treure el títol de l'expressió catalana jugar a la puta i la Ramoneta. Aquesta manera de fer, aquesta expressió, com és que no hi ha cap joc que la representi d'alguna manera? Llavors, aquí va ser començar una mica la broma, la conya, en plan, és que això es mereix que hi hagi un joc que és la manera de fer de la política catalana. La puta i la Ramoneta com a expressió, com a jugar a dos bandos, doncs també tenia un cert sentit de joc, i com que ho fan tots els polítics, i de tots els sentits, doncs ens permetia fer un joc de rols divertit, en què l'independentista pogués fer d'estat espanyol, en què l'autonomista pogués fer d'independentista, i d'alguna manera també reflexionar sobre la pròpia posició mentre t'ho passes bé. La puta i la Ramoneta és un joc de cartes de ficció política per desfer l'empat entre Catalunya i Espanya, on hi juguen independentistes, espanyolistes, autonomistes i d'altres personatges. Cada un d'ells podrà negociar i així fer la puta o la Ramoneta segons vulguin enganyar o prevenir l'engany. Hi ha un punt en què després del torn de cada jugador pot presentar una negociació amb la resta de jugadors que hi ha a la partida que no siguin els seus aliats. Llavors allà és on tenim la carta de la puta i la carta de la Ramoneta que permet enganyar o prevenir l'engany amb qui estàs negociant, així, fer la puta i fer la Ramoneta literalment. El joc il·lustra la realitat del país amb temes d'actualitat que afecten Catalunya en aspectes diversos, com ara la cultura, l'economia o les lleis, basats sempre en l'actualitat. Una cultura sortia a espanyolització, la pau, amb economia sortia tot el tema del dèficit fiscal, en roben, i amb lleis sortia d'aquests unilaterals, la Constitució espanyola, tot el que és la declaració de sobirania. Una mica era profètic perquè ho estàvem fent i al cap de setmanes tornava a venir un d'aquests temes. Malauradament sí. Semblava, ostres, la vam clavar. El projecte s'està finançant a través del micromecenatge a la pàgina web Berkami. Els impulsors volen aconseguir 4.000 euros per acabar de tirar endavant aquest joc que s'ha convertit en el primer projecte de la seva nova i petita editorial de jocs, Catalan Games. A canvi de les aportacions dels mecenes s'ofereixen diverses opcions, com per exemple merchandising del joc o làmines signades per l'Albert Sánchez Pinyol o el mateix Jordi Pujol, a qui ja han presentat el joc. Diu, de jocs no hi entenc gaire, ens va dir. Diu, jo això combinatòria difícil. Dic, però és que el joc és de política. I diu, això una miqueta sí que en sé. Vam estar jugant amb ell, li vam ensenyar com funcionava, molt agraït i vam fer moltes bromes. Des d'una vessant més reivindicativa també han volgut aconseguir que el joc arribi al Parlament. De fet, una de les opcions que s'ofereix a la web de micromecenatge és enviar un exemplar del joc als diputats. Anem a enviar jocs al Parlament de Catalunya, un joc a cada diputat, perquè juguin al joc i perquè deixin de fer la puta i la Ramoneta la política real. Vam decidir que aquest missatge l'enviaríem de totes maneres, però hem pensat que seria una cosa molt, divertida i una mica amb punt satíric i de crítica social si els nostres mecenes podien contribuir amb aquest missatge i intentar, inundar el Parlament literalment de la puta i la Ramoneta i que es donin compte del que està passant i que ja és hora que es deixi de jugar allà dintre. Les partides d'aquest joc no superen els 25 minuts de durada i per jugar-hi es pot tenir qualsevol pensament i color polític. Quasi tothom aquí li hem ensenyat, o pràcticament tothom, ens han donat unes sensacions molt positives i llavors creiem que aquí l'únic problema és arribar a la gent que el conegui i qui jugui. Clar, tant la gent que té pressa per arribar a la independència, que estan nerviosos, com els que estan bé com estan, poden jugar, poden passar-s'ho bé i tots plegats riure una miqueta del nostre estat polític actual.